Recordem un poc els premis anteriors, a l'any 2009 i atorgàvem el Premi Moviment d'Escolta de la Safor. Al 2010 a la Usa Sorda, al 2011 la Muixeranga de la Safor i al 2012 al Calejo. Aquest any hem decidit atorgar el premi a la Fira de Gandia Autogestionada. Com tots sabem, la Fira de Gandia és una associació alternativa que treballa perquè els gandians i gandianes gaudim d'unes festes diferents, més participatives i, per suposat, des del punt de vista crític que patim a la situació actual. La Fira de Gandia Autogestionada es preocupa per recuperar la cultura popular, la nostra cultura valenciana, amb un gran respecte pels nostres trets identitaris. A més, i això ho considero molt important, volen unes festes obertes on tothom pugui gaudir i fer partícip i fer les seves aportacions. Aquest model de societat que aposta pels nous valors és l'única solució. La Fira de Gandia Autogestionada, encara que qualsevol de cabuda, està formada per gent jove, joves que, amb aquesta crisi de valor, alcen les seves veus i sense cap ajuda de l'administració diuen que aquesta situació que patim ha de canviar. A banda de la mateixa fira alternativa, la FIGA ha sigut impulsora de falles com la de l'ICAP. Ha pres un posicionament en defensa de la Marjal i de la platja de l'Agüí i ha promogut activitats que formen l'agricultura ecològica i el consum responsable. Per tots aquests motius, hem decidit atorgar el Premi Abril Jove de 2013 a la Fira Autogestionada de Gandia. Com sabeu, cada any el Bloc Jove demana un artista de la comarca que faci una interpretació de la Muixeranga, un castell humà que s'enlaira amb els focs, i la col·laboració de tots els seus membres per formar una figura humana. Com podeu observar, al socarrat hi ha una doble representació. A banda de la Muixeranga, també es presenta la figura de la nostra comarca, que s'envolta d'una senyera com a símbol dels nostres trets identitaris. Aquest socarrat ha sigut fet per Cristina Sanz Vidal, que dirigeix l'empresa Crisat.